Hola, profes. Nosaltres som l'Alba Rubió i jo el Modesto Lai, i som la companyia Walla. Avui us volem presentar el nostre espectacle Nothing. Nothing és un espectacle musical en el que cantem i toquem les nostres pròpies cançons que estan fetes a dues veus i en percussió en una taula. De vegades també utilitzem objectes de la vida quotidiana. Un raspall de dents elèctric, un pinta, una llibreta, un boli, una poma... A aquest estil musical li hem dit table music. Molt originals no hem sigut, La veritat és que no... És molt literal. És molt literal, sí, és veritat. I us preguntareu... Per què es diu Nothing? Gràcies, Alba, per explicar-nos-ho. De Nothing. Si veniu a veure Nothing, us trobareu simplement una taula, dues persones i dues cadires a sobre l'escenari. Són molts pocs elements per desenvolupar tot un univers creatiu. Perquè Nothing reivindica el famós lema menys és més i ens convida a confiar en la gran capacitat creativa que tenim les persones. És el que em faltava passar. La temàtica de les cançons gira entorn a la relació que tenim amb la natura, sobirania alimentària, obsolescència programada, relació amb les pantalles i amb les xarxes socials. Va a més, ara van amb els dies acumulant-se totes les fórmules. Acumulo màximes, sumo i sumo donant voltes. Confong els temes i els lemes, esquemes, rotlles i menys és més. El missatge principal de l'espectacle, menys és més, ens proposa una sortida a tot això. Podem ser molt feliços amb poca cosa. Ara ja sabeu què és Nothing. Ens trobem al teatre! Adeu!